Doncs Marc, 8 gols de diferència, 31 a 23 i el Palou que continua sent la sensació d'aquesta Lliga Catalana femenina. Bueno, la sensació no ho sé, el que sí que està clar és que estem molt contentes de la feina que estem fent i avui en especial perquè la situació era complicada, teníem moltes baixes, veníem d'una derrota la setmana passada que realment va ser difícil d'assimilar i estem molt contentes. Doncs Marc Lourdes, felicitats i continuem en aquesta quarta plaça. Moltes gràcies, i pot ser una mica millor. Gràcies. Bé, i ara, després del Marc Lourdes, tenim l'entrenadora de Lleida Pardinyes, l'Anna Fillat. Bé, el Palou ha estat un equip que ha estat superior a l'equip lleidatà. Sí, realment ha estat superior, però jo crec que tan superior no ho crec, d'acord, perquè hem tingut ocasions fàcils de gol. Jo crec que avui hem perdut perquè no hem estat assentades de cara a la porteria, perquè hem aconseguit molts llançaments de 6 metres fàcils i realment no és on han fallat. Hem tirat al post, hem tirat a fora, hem tirat tot varietats de boles. Jo crec que no hem sabut acabar les jugades. I això és el que ha marcat el partit. Molt bé, gràcies. I tot seguit tenim a la jugadora del club handbol per la Tordera Salicru, Joana Andreu. Joana, avui no has marcat tants gols, però també has estat un pilar a l'hora d'atacar i fer passadissos. Sí, avui no tenia gaire el dia, no estava gens encertada, però al final el joc de tot l'equip també ha afavorit en què jo puguis també crear els espais i els anells els gols. I un resultat que dona aquesta vitalitat al club handbol per la Tordera. Sí, o sigui, ha sigut un final de la primera volta, encara ens té un partit, però hem estat molt intenses darrere i això també és el que ens ha permès fer tots aquests resultats. Moltes gràcies, Joan Andreu, i seguit. Gràcies. Bé, què tal? L'Aina Llobet, un partit que no ha guanyat l'equip de Lleida Pardinyes, però que has aturat molt i de fet hi ha hagut molts moments del partit que has aguantat a l'equip i l'has fet entrar en el partit. Bueno, gràcies. La veritat és que ha sigut un partit molt complicat. Ells tenen molt bon equip, nosaltres hem fallat moltíssim, però d'això no queda altre que seguir treballant fins que al final obtinguem resultats. Que a vegades bé, a vegades no, però bueno, no passa res, el que hi ha. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, doncs aquestes han estat les impressions tant dels entrenadors dels dos equips com també de les jugadores i recordem el resultat, el Club Handbol per la Tordera 31 i Lleida Pardinyes 23. Doncs Jordi Portí de Ràdio Vitamínia, moltíssimes gràcies per la teva feina, espero que t'hagis passat bé i espero que no sigui l'última que estiguem fent handbol des d'aquí. Doncs aquí seguirem, moltes gràcies. Gràcies Jordi, i també ens toca acomiadar a la Carol Carmona, moltes gràcies també.